Imagino que no me habéis reconocido con este nuevo looking. Me pasa a mí también. Que hay veces que digo, ¿quién soy? ¿Quién soy? ¿Quién soy? Bueno, pues, hola. Hola. Bueno, benvingudes i benvinguts a De Parquineo. Bueno, el tuit avui no era un tuit, era un TikTok, que en realitat és una escena de Paquita Salas. I, Has vist Paquita Salas? Sí. Tu no? Jo no. Però te saps totes Me les mantengo, sí. referències. I les dic. O sigui, aquesta poca vergonya tinc de no haver vist la sèrie i les He de referències. dir que jo he intentat que Maria veiera Paquita Salas moltes vegades, Ja. però no me fa cas. Se m'ha fet bola, però bueno, en algun moment. En algun moment. Mentirosa. Falsa. Sí, no no passarà. passarà. Per a mi perquè és molt curta. Però bueno, el tema és que l'escena esta, la cita de Paquita Salas, va sobre un canvi de looking. Nosaltres avui volem parlar sobre com d'important és la nostra imatge, tant per a nosaltres mateixes, com ens percebem nosaltres mateixes i també com ens llegitja la gent. I per això, bueno, hem convidat a una... No hem convidat, ens ha convidat ella, Sí, però no passa realment sí. nada. És increïble. A lo millor si posessi dalt del meu cap tertuliant... Claro, Bueno, però sí. no feu I en la spoiler, imatge, no feu claro, spoiler. no, Bueno. simplement això, que sapigueu que estem en un espai totalment diferent, molt xulo, s'ha de dir, i que tenim en este episodi a una convidada molt guai, que de fet, bueno, el primer impacte que vam tindre d'ella va ser que ens va dir que sapigueu que jo abans duia les ungles molt més llargues i trenes, i va ser com, wow, el looking. Aleshores, bueno, pues en realitat, de aquí viene todo, ¿vale? Una tía camaleónica, si me preguntas. Sí. O sea, Sí, jo diria que veient-te ja no te ves en trenes, o sigui. Me veuràs aquest estiu, em veuràs. Però bueno, abans capçalera. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso. Bueno, pues es que nosaltres tenim un vici de no dir la persona convidada, no presentar-la en la introducció fins que no ve la capçalera, que és una tonteria gegant perquè la gent, o sigui, ja hem fet clickbait de bé, esta persona... En el títol, pues, en el Sí, teu però títol t'han vist posa- en la imatge també, o sea... Així que, bueno, hem donat alguna pista, però avui estem així en Clàudia Conill, que mos ha convidat a Andorra, estem des d'Andorra fent este programa. Estem en el o sigui, seu estudi, que em pareix collons? meravellós. Hem canviat Radio Godella per Tertulian. Li vaig a dir a Jordi, de Radio Godella, que unos LEDs rosas neones, a mi me los neones. rendarían Necessarios, mogollón. muy Sí, necessarios. jo ho necessito. Bueno, morats, que és el color de Parquineo. Vale, sí. No, si són roses no passa res tampoc. Bueno, vam conèixer la Clàudia fa un parell de mesos, més o menys, Exacte. en una trobada de creadors de contingut en català. Mhm. I ara te vaig a presentar perquè, bueno, així soy jo, no m'he preparat la teva presentació, però vaig a tirar de dades que sé coneguent-te. I de que me va enviar un àudio, però que sóc molt mala periodista i no l'he transcrit, ¿vale? Entonces, Tira de memòria. La realitat. és que duguem un parell de dies en Andorra i està sent intenso, ¿vale? Molt intens. Bueno, Clàudia Conill, creadora de contingut, tiktoker, instagramer, youtuber, podcaster, esta persona polifacètica, també treballa en el sector immobiliari i també, molt important, ha estat en política. S'ha presentat a les últimes eleccions d'Andorra Exacte, i 1996, totalment. andorrana, De pura cepa. de personalitat andorrana. O sigui, lo que Maria és a Burxassot... No, Burxassot és a Maria, Que és Andorra a Clàudia Conill. Hostia, qué bueno Para que nos entendamos. Yo necesito que la gente diga, en plan, comente o algo, rollo, coneixí a una otra persona andorrana, porque yo no, ¿sabes? O sea, yo necesito Streamers saber... no valen. Claro, claro. Es que no no son son andorranos. andorranos. Claro, o sea, andorrana de Bueno, sí, nacimiento. expulsitos Andorra, Expulsitos, però no sí. viu en Andorra. Ai, un paradigma ja que ja... ben raro, però bueno, s'ha fet bé, s'ha fet ben i bé, eh? Sí. Bueno, com ja ha dit Marta, anem a parlar de canvis d'imatge i crec que si entres a qualsevol persona que entre al seu Instagram, @ClaudiaBani. It's Claudia Bani, no? It's Claudia It's Clau Bani. Bani. Clau Bani, No, és Clau que Bani. sóc el pitjor. Però si poses Clàudia Bani, surt. Però Claudia Bani No hi és ha com dos. com el nom d'Instagramer, no? Rollo. Bueno, clar, és que em No deia Clàudia professional. Conill, mal escrita sobre M'encanta amunt. com dius la LL final. Sí, com una I. Sí. Sí, ho sé. Molt bé, és molt Sí, el meu bonic. germà es diu... Això no ho diré bé. Lluc, però ara diem Lluc. Lluc Conill, o sea, LL Sí, sí. de Capicua. Sí, sí, i com que jo he fet els meus estudis en anglès, doncs em vaig voler fer la xula, la moderna, no sé, va ser com... Bani. I ja està, i això es va Ja quedar. Bani. Ja està. Té punts, té algo. Sí, bueno, molta gent és com, ai, per Bad Bunny, és com no té res a veure.
Però Estàs equivocant, és el comentari que A mi no rebut. m'importaria que mos relacionaren. Totalment, no soc tan mega soc fan, Soc però... germana de Bad Bunny. T'imagines? Compartimos com... Sí. Puertorriqueño andorrano. Pues això, que quan entrem a les teues xarxes no és difícil trobar com varietats d'estils, de diferents tipus de monyo, de roba. Aleshores, sí que hem identificat que és una cosa que te caracteritza moltíssim, no? El fet de que sigues camaleònica, a part de polifacètica, que ja ho hem vist, perquè mare meua, cada una de les 1000 professions. Ara estic al Tinder i em pregunten, però ara com vas? Perquè tinc tantes fotos de Hauràs no. d'actualitzar el perfil cada Clar, mes. És un drama. En Sí. plan, quines fotos te... Rollo, si estàs en una etapa en la que ara mateix estàs en moño curtet Sí, perquè ho he fet per la política. i rosa i tal, que Oh, bueno, ja ara parlarem d'això. no temón. En el Tinder, per exemple, te poses fotos sols d'esta època. O sigui, no, tinc la primera, la de l'època actual. Vale. Però clar, Però tampoc després poso altres. fotos més antigues de fa un any. Però clar, és que jo aquest any he fet un TikTok on explicava quan... O sigui, jo vaig començar al gener pel roja, o sigui, taronjona. Després me vaig posar castanya. Després, jo sempre he anat rosa, però, I el que passa que feia diferents estils, rotllos, textions, les trenes, vaig estar una mica experimentant, crec que el meu color és el ros, però tot i això m'ha de portar extensions, trenes, dos cuetes... Bueno, eres dos rosa coses. natural, s'ha de dir. Sí, però s'ha anat No perdent és amb el no és temps, tono, sí, però no és però- de tono. Però sí que tinc una base molt clareta. I crec que el meu cabell també reflecteix una mica el meu mood, la meva realitat del moment. Que Jo ho guai. visc així. Sí, de fet, el que has dit, et volíem preguntar en el tren d'este de quants looks has dut en 2023, o sigui, com a que tu guanyaries, no sé si dus el compte, o sigui, en un any, quants Canvis de looks o look. canvis de... És que estils de trenes, aquest sol any he portat 4 o 5 estils, rotllo twist, Vale, vale. després les box, que són com unes 12 gordes, Sí. després també he portat 4, que són 2 i 2, Va, ostres. després he portat les que vaig... Ui, anava a dir una cosa, no puc dir. Les que vaig portar per una cosa que he fet aquest estiu eren unes trenes, però a meitat de trena una extensió de cabell rissat i dona un efecte més com sirena, com la pel·lícula de la Sirenita, Que de xulo. Tutti Frutti. Perquè clar, jo pensava, o sigui, jo per exemple este any he dut el moño en plan, en flequillo, en les metges que tipus les que diu Marta, en les metges també me les vaig pintar de rosa. Sí? Ara, sí, molt guai. Llarg, curt, però és que tu, o sigui, lo teu és impressionant. Per què has canviat tant d'estil? Perquè crec que un sol estil no em pot descriure. Sento que sóc moltes Clàudies i em representen cada una d'elles segons el meu estat d'ànim, segons la meva realitat, que moltes em fa... Que sé, quan vaig fer la política que em vaig fer al TAI, hi ha un per què. Jo feia la política, però jo em vaig fer unes trenes i el dia que més havia de treure, perquè el dia següent tenia un compromís amb una marca, però no les podia portar, a mi em van tallar l'aigua calenta. I van haver certs problemes. Aleshores, les vaig treure malament, a correcuita, i al cabell li anava bé Una renta. Sí, però potser no tant, o sigui, també el vaig... És que ara m'ha crescut, però potser me'l vaig tallar fins aquí. Aleshores va ser, ja que estem en la política, ja que tal, doncs mira, ho aprofito, mai he tingut el valor com per fer-ho, i d'una desgràcia jo sempre li trec una cosa positiva, és que és molt Clàudia això, i ho vaig fer, i llavors, si hagués guanyat les eleccions hagués sigut guai, perquè hagués sigut la meva etapa de concejala, seria l'equivalent, no?, de consellera, sí, de consellera, però també m'agrada, i res, estic esperant que engreixi una miqueta més per tornar a fer cosetes. Vaig a preguntar-te una cosa, perquè tu has dit, és que jo soc moltes coses, soc molt polifacètica i per això també porto molts estils. Penses que tens com el teu personatge creat per a cada una de les coses que fas? Vull dir, està com la Barbie periodista, la Barbie no sé què. Està la Clàudia podcaster, la Clàudia creadora de contingut, la Clàudia política. No, gens. Tens personatges o és una mateixa? És una mateixa tia que no sap ni el que vol ni el que fa, però ho fa tot. Perquè jo tinc podcast a Tertulian on he arribat a vindre sense pentinar. Rotllo, avui de veritat no em ve de gust pentinar. O sigui, sempre... Crec que la gent malinterpreta és que jo faig el que em ve de gust i no em poso moltes limitacions a mi mateixa. I si he de vindre un dia, igual que avui vaig amb xandall, perquè m'hi he de gustar vosaltres així per Andorra, havia pogut posar-me uns botins, o ja et dic, tinc un Tertulian amb la Silvet, la noia que preguntava avui a Caldea, per ella, no em vaig ni pentinar. I surto Tertulian sense pentinar. Amor, t'he de dir una cosa, en plan, no estem en la mateixa onda quan parlem d'anar sense pentinar o d'anar en xandall. Vull dir, jo soc xenoa quan vaig en xandall, saps? Tu vas Busca l'episodi, en un flow. busca l'episodi aquell, va en sèrio, a vegades al bec i dic, però aquell dia, en plan, no em vull arreglar, no estic en el mood, llavors no és que siguin molts personatges, rotllo, si faig podcast, si faig... No, o sigui, jo vinc un dia a l'oficina a treballar i vinc amb vestits, tacons, tal, que és en plan, moriràs de fred. I et vinc un altre dia, com avui, i et vinc un altre dia literal amb el pijama sota una sudadera perquè
soc molt de fer el que sento i crec que vestir-me i el cabell, totes aquestes coses, també és una part important de comunicar com són, com ens sentim, i jo ho faig molt a través de lo no verbal. Perquè clar, jo crec que hi ha com dues coses, no? Una cosa és canvi d'etapa, com cada 3 mesos tindre el monyo diferent. Nosaltres al cabell li diem monyo, que no és monyo. Vale. I una altra cosa és que per a cada àmbit o cada escena dugués com un mood o una imatge diferent. Aleshores, que jo estava pensant, clar, és que en aquests canvis d'etapes més llargs de cada 3 mesos, imagina't, te canvies el monyo, però també canvies, per exemple, la teva manera de vestir. El meu armari és un Zara, un Bershka, o sigui, és una botiga completa perquè trobes estil de tot, o sigui, jo tinc des de roba superelegant, que quan me la poso mon pare és com, avui sí feia. I tinc roba de ratxeta per sortir per rasmatars, i tinc camisons de senyorona, No, a més, un dia vaig a comprar i vull anar a comprar una cosa que dius com avui aquests pantalons amb brilli, i un altre dia puc anar-me a comprar, no sé, un xandall de juici, no sé, tinc... I com que sóc conscient de que, a més, jo no puc triar la roba per la nit. És com jo m'aixequi, jo la triaré. Per exemple, el xandall d'ahir, us vaig dir, portaré aquest xandall, però perquè jo ahir estava de rebentada, era com, no penso pensar pel matí, és igual com em senti, si em sento diferent, és igual. Però no, o sigui, el meu armari, el pròxim dia veniu a casa i em reviseu els armaris i riureu una estona, perquè com pot ser que em tinguis això amb això, després 5 americanes i després un vestit d'aquest rotllo british que dic jo que és com salchichón amb les mànigues i el no sé què rosa, fluor, sí soy. Oye, pues a mi m'encantaria vestir-me cada dia segons em vinga de gust. Pensava que anaves a dir, tindre el teu armari jo, a mi també. Vestido, también. Vestido. No, pero hostia, a mí me pasa un poc, o sigui, igual que tu eres Clàudia Cunill i Clàudia Bani en xarxes, jo sóc Maria López i Maria de Besa. O sigui, soy la misma persona, però soc 2 personatges diferents. Entonces, Maria López igual s'ha de posar pues, uns pantalons de traje i un jersei un poc asseat per anar a l'oficina. Però igual no és el que m'ha vist. Entonces, jo sí que tinc com 2 personatges diferenciats segons l'àmbit en el que estiga, que va en la meva manera de vestir i tal. I a lo millor estic Maria de Besa a tope i portaria un xandall i un tal, però no puc. I a mi això me ratlla que flipes. En plan, haver de cenyir-me al personatge que me toca fer en este moment. A mi em passa al revés, que a mi m'agrada molt generar-me personatges, sobretot a través de la vestimenta, però perquè m'empodera molt, en el sentit de, si tinc una cosa de curro i no m'apeteix fer-la, o si he d'anar a un ambient que m'imposa molt perquè la gent és molt més major que jo, perquè no em sent que jo quadri i tal, per exemple, i això és que m'ho va dir, fins i tot m'ho van dir en teràpia, que si jo em passava, per exemple, una americana o uns tacons, com a que eixa peça de roba és la que me diu, vale, no, cambio de chip y soy Marta que tiene que ir ahí, saps? Aleshores, jo en realitat no és més en ve de gust, no en ve de gust, sinó que jo gasto la roba molt de m'empodere. I si estic sent empoderada, en realitat és com aniré molt en xandall i ja està. Però d'ahir, siga moderneta, ratxeta, siga formal i tal, és tot per arriba, ¿sabes? En plan, és tot el rato el buscar, el empoderarme, esta peça de roba me fa sentir-me bé, pues para adelante. És que això és molt important, és que per sentir-te bé amb la roba és primordial quan estàs en qualsevol àmbit, o sigui, inclús quan surts de festa. En plan, si ja vas de festa amb un outfit que ja t'ha ratllat, és que jo, almenys jo, hi ha una part de la festa que no la disfruto igual. No et vull dir que estigui amargada la festa i que estigui fatal, però sí. Òbviament hi ha una part de subconscient que és en plan, si jo tinc una reunió política, com aquests dies he tingut, doncs el màxim que he posat és, en comptes d'anar amb una jaqueta formal, doncs una americana que tinc de cuero, rotllo, gabardina. Ei, no ens passem, perquè hi ha una part subconscient que també sap on estàs i què vas a fer o no. I que te fa comportar-te d'una forma o de l'altra, perquè és molt loco això, o sigui, és molt loco quan... I, o sigui, en quant a te canvia la personalitat, però també el mood, no? Pues lo que comentaves d'eixir de festa en una roba que te sents còmoda, a lo millor fent-te fotos en la mateixa festa no és lo mateix. Ja no, i la forma de comportar-te, però és que ja no sols això, sinó... La cara, amiga, la cara. Sí, tot. Sí. De fet, parlant de festa, estava pensant en una cosa que hem comentat abans, que és, hem anat per primera vegada a un après-ski, es diu? Après-ski. Vale, és que per a mi en el meu cap era upper-ski, però no, és après-ski. Perquè après, en francès vol dir després. Vaya, pues com l'after. un post-esqui, vale. Un post-esqui. Sí. I ho comentàvem perquè, clar, és a l'aire lliure i tot, o sigui, anàvem amb la roba d'esquiar, en plan pantalons de neu, jaqueta de neu i tal, i clar, tu estàs ahí parlant amb la gent de patineo i tal,
i tu només es veus la cara, o sigui, tu te fas una idea a partir del que t'estan contant i de la seva cara. I sobretot que tot el món porta el mateix estil de roba. Claro, Però però com no. se'n parla de lo sexy que és la Sí. roba de neu. Sí, totalment, sí. Que Queda era bé, genial, queda bé. era genial. Sí, i en plan, i és molt ampla, o sigui, és molt ampla, no estàs veient en realitat la figura de la gent o les característiques de la gent, i ens ha passat això que, va, en plan, a unos que estaven de parquineo i tal, i tal, ens van seguir a l'Instagram, i clar, els veus a l'Instagram, en fotos en banyador, no sé què, i dius, ostres, és que jo no m'esperava gens que foren ells, per a mi eren només els ultras. amagat. Totalmente, total, però que també és això, i de fet jo recordo ahir parlar de dir que còmode és vindre a aquestes festes, Total. perquè no m'he de preocupar si estic ensenyant més o menys, si estic còmoda, si no estic còmoda, és com, vaig en una puta xaqueta. Per a mi és de és les una primeres fantasia. coses que vas dir, De fet, només Sí, arriba, sí, ho va dir molt sí, ràpidament, Però una cosa vos dic, el dress code en este cas no és dress code, sinó pues, sobreviure, ¿vale? El dress code és no morir El congelat. dress Vale. code pot arribar a ser molt traicionero, O sigui, de vegades com que ajuda moltíssim, perquè és com, no sé, te marca ja unes pautes de, per exemple, pues, he d'anar de blanc si és algo ibicenco, per exemple, o tal, te limita molt i també t'ajuda pues, a elegir, però de vegades és com, buah, m'obliga a lo millor a adaptar-me a un estil que no és el que jo me posaria o no és el que jo me sento còmoda, però és el puto dress code, saps? Què faig? Total. De fet, en l'àmbit laboral, en empresa privada passa molt, que està com el debat este d'uniforme, no uniforme, entenent no uniforme, jo què sé, en plan McDonald's, Mercadona, sinó uniforme de que tu vagis a una oficina i te diguen has d'anar en camisa, o sigui, no pots anar en un jersei, o has d'anar en sabates, no pots anar en sabatilles. I, per exemple, a la meva parella li passa que ells tenen un codi molt marcat en l'oficina. I n'hi ha gent que es queixa molt, perquè és com, no tinc roba, m'he d'anar a comprar, és roba que sol ser bastant cara perquè són sabates, són pantalons de traje i tal, però, per exemple, la meva parella, i a mi també m'ha passat, li funciona molt perquè li serveix fer-se el seu personatge de treball, de, vale, vaig a explorar-me, pues, vestir-me de traje, per exemple, i li mola molt perquè mentalment separa mogolló temps de feina i temps de personal. Ella arriba a casa, se lleva el seu uniforme, que no deixa de ser pantalons i camisa, i ja és com, ja no he de pensar en el curro. Aleshores, en realitat la vestimenta també serveix molt per a fer-te com compartiments mentals, no? De, vale, ara he de pensar en això o he de comportar-me així. Que de vegades, o sigui, hi ha gent que està en contra i gent, no sé què penseu, però a mi me funciona molt. La veritat, tindré com, he d'anar obligadament en americana, sí, pues. Quan has parlat d'uniforme, m'acaba de sortir ara aquesta reflexió, O sigui, m'acaba de sortir ara mateix aquesta reflexió. Crec que pot ser la meva personalitat aquesta de, segons, és que jo porto tota la vida al col uniforme. I he estat esclavitzada a això. Llavors jo mai em podia expressar i per mi el dia més feliç de l'any eren dos. Clar. Halloween i Carnaval. Oh! Que guai. En Perquè- Halloween se disfressàveu també? Sí. vale. I a més I m'agrada... adores o no? No, Vam estar parlant. Sí, perquè els dilluns al col·le a Andorra anem a esquiar. Llavors aquell dia també era guai perquè podies expressar-te com volies. I després no... O sigui, per exemple, que et donessin un premi a final de curses, avui podeu vindre vestits de carrer. Clar. I que ho fas per certs estigmes socials i tot el que comporta, però crec que potser després jo vaig tindre com un efecte rebote contrari, en plan, porto 18 anys vestint-me igual, Necessito expressar-me en plan... sí, a tope. Sí. I ja la que vaig tindre Sí. els meus diners i tal, que sort també la llibertat econòmica també et dona Clar. per expressar-te encara més, va ser com, con todo. Que respecte a aquesta reflexió, jo estava pensant, és que ma mare és super hater dels uniformes, o sigui, ella és mestra de l'escola pública i entonces està com super en contra perquè, clar, per a ella és l'etapa, en plan, una cosa és que tu hagis de dur un uniforme en el curro i una altra cosa és que hagis de dur un uniforme quan en esta etapa que estàs creant la teva personalitat, no sé què, no sé quantos. Claro, i jo entenc que els arguments que són els mateixos arguments després d'adults, en plan, és més còmode, no has de pensar pel matí, és més barat perquè tens 2 o 3 i vas canviant, no sé què, pero claro, para mamá es como súper importante, en plan, etapa de crecimiento, creatividad, en plan, crecimiento igual a creatividad. Entonces, yo crec que Carmen tampoc, però jo mai ho he experimentat i a mi ara sí que m'agrada dur uniforme. De fet, jo soy súper corporativa, a mi me dones qualsevol cosa en un bloguito i jo súper a tope. I també està el fet de la romantització de les sèries que veiem de xicotetes, com Patito Feo, com Rebelde, que ho veies i era com, estes ties tan xules, mira les divines, ahí con su uniforme, la faldita de quadros, que de fet ara s'estila moltíssim, les faldetes estes de tipo colegiala, i se romantitzava moltíssim. Però perquè no és la realitat de portar un uniforme. Tu veus totes aquestes sèries i una va amb la corbata per fora, la camisa tallada, l'altra va amb mitges, l'altra porta uns guants de cuero sense... Allà tu portaves la faldilla i nosaltres el que fèiem era donar-li voltes des de dalt per fer-la curta i ja era en plan rotllo, falta lleu, falta tal, havies de portar certes sabates. lleu. Si no podies portar, per exemple, Ux,
perquè són molt còmodes i calentetes aquí, pues no, havies de portar mocassins, Terrible. havies de portar la camisa per dins, o sigui, la romantització no remostra la realitat d'un col·lebol que vagis immaculat amb el jersei, fa calor, portes camisa, vas suant, a partir de cert temps et donen el polo, però ho romantitzen molt, és com, ai, que maco, queda en una sèrie, però jo tinc fotos amb l'uniforme amb 12 anys que és en plan patètica. O sigui, no, que a més, jo sempre he sigut grassoneta i l'uniforme no afavoreix molt fins que no tens un cos de dona o en forma com és ara, que continuo sent grassoneta però tinc forma, no estic recta, o estàs com un palillo i et queda pues, recta. Clar, és que els pantalons són sempre iguals, vull dir, no estan adaptats a les diferents formes de cos. Aleshores, no em sentava d'allò més bé i a mi m'afectava una mica bastant posar-me cada dia aquella roba. Jo no va dir, per enllaçar-ho i tal, hem estat parlant com modo, pues, treball, col·le, tal, també pues, diferents etapes que tens també segons, jo que sé, fins i tot la temporada que tingues, si estàs una temporada més en plan triomfando, pues vas d'una manera i si estàs una etapa més insegura, pues vas d'una altra, no? Sí. Jo, per exemple, de tema vestimenta sobretot, l'associo també molt a la ideologia i a missatges polítics, més enllà de, per exemple, n'hi ha marques que estan molt associades a ideologies, no? Pues la 198, que és la de Podemos, per exemple, o el Fred Perry, que és esquineto, sea de un lado o de otro, però esquineto. I a mi em passa molt que, per exemple, el País Valencià tenim com bastant de conflicte, o sigui, en el País Valencià el 9 d'octubre pel matí és com un poc campo de batalla perquè hi ha molt de conflicte polític, en plan, entre la dreta com més espanyola i el sector més valencianista de, pues, per la cultura valenciana i tal, en aquest moment és com n'hi ha un mogolló de conflicte, tots, perquè és la diada nacional del 9 d'octubre. Aleshores, a mi m'ha passat d'anar a manifestacions eixe dia o a eixir per carrer o el que siga, i a mi des d'entitats polítiques en les que he estat me donaren indicacions, per exemple, òbviament, no dur samarretes que posarà País Valencià, per exemple, però això ho entenc són perquè és un missatges. missatge, però és que també, Identificar, no? claro, però també ens deien, per exemple, la jaqueta d'escape, Ska, sí, Ska, la dels quadros... que és la d'una que té tal, no? Perquè s'associa molt a perroflauta hippie. I després, per exemple, les rinyoneres, saps aquestes rinyoneres que són com de perroflauta per la textura? Sí. Pues eixes rinyoneres, eixe dia estaven prohibides dur. O sea, no prohibides, però en plan te deien, No. si la dus te'l reconeixeran. Entonces, em pareix com supercuriós també com, per introduir un poc també amb un bloc molt important de la teva vida, que és la política, com també la vestimenta afecta moltíssim a com t'estan llegint ideològicament, segons el carisma que tingues també, o si entres millor o pitjor, no? Entonces, tu abans de, per exemple, abans de que anares en llistes, bueno, si vols explica una mica primer, perquè, en plan, crec que estàs en política, perquè crec que la gent no acaba de pillar molt bé. Vale. Tu t'has presentat a unes eleccions. Sí, a Andorra hi ha dos tipus d'eleccions. Les comunals, que serien les de l'Ajuntament, vale? Però no va per pobles, sinó per parròquies. Vale. Les parròquies és un concepte És com una comarca, una autonomia, Sí, lo que sea. o sigui, els pobles no tenen eleccions, com en si, com aquí pues, a Catalunya un poble pot tindre el seu propi... No, Andorra no, és per parròquia. Vale, i si guanya la parròquia, cada poble té el seu alcalde? No, és l'alcalde de tota la parròquia, de tots aquells o sigui minipobles que i pobles. comparteixen diferents pobles alcalde, no? Sí, l'alcalde que aquí es diu cònsol major, el cònsol major d'Encamp és el mateix alcalde que del poble del Pas de la Casa, perquè el poble del Pas de la Casa pertany a la parròquia d'Encamp. Però perquè no ho hem dit, tu eres del Pas de la Casa. Ai. No ho hem dit. El verdadero burxassot de Clau. Pensava que ens ha de dir el Benidorm del País Valencià. També, no ho negarem. Aleshores, Jo tinc aquesta intriga des de petiteta per la política, o sigui, quan al col·le pregunten què vols ser, la meva amiga deia espia, professora, mestra, cap de govern. Cap de govern és l'equivalent a presidenta. jo antes deia consellera de Cultura. En sèrio? Oh, pues, sempre era com la manda més. A més, la meva personalitat és molt forta, tinc unes idees molt marcades, soc germana gran de 6 germans, cosa que també m'ha fet saber com manar, liderar, organitzar per certes situacions de la vida. I aleshores això ho veia com una cosa molt llunyana, perquè jo sempre he pensat que Andorra és un país molt tancat i que si ets una dona, a partir dels 40 quan comences pots tenir una mica més de credibilitat si parlem en l'àmbit polític. Però jo vaig començar a fer activisme a TikTok. Quan dic activisme és em queixo, però em queixo amb un transfons, intentant donar una solució, sobretot sempre, i si faig una crítica que sigui constructiva, a veure, hi ha coses que a vegades no pots, és en plan, és el que és i ho he de denunciar, però després sempre intento fer un vídeo explicant el per què o què es podria millorar, i els partits polítics es van fixar en mi.
L'any passat van passar les eleccions de cap de govern, no les comunals, sinó les territorials, i vam vindre a buscar un partit que és el de la Carina Montaner, que és Andorra Avancem o Avancem Andorra, és que soc dislèxica, però no ens vam entendre perquè li vaig dir dues coses, no, Grífols, que sabeu que és Grífols? No. Grífols és aquest laboratori que hi ha a Catalunya, que experimenten amb animals i bla, bla, no sé què. Doncs aquí a Andorra ho volen portar, tot i que prometen que no experimentaran animals, però, per exemple, la setmana passada van fer fallida en borsa. Per què estan aquí a Andorra? Perquè van ser els nostres business angels en el Covid. Ens van portar tota la maquinària, totes les vacunes, tot el test Covid, i és el preu a pagar. Això t'ho dirà algú que mana? No, però t'ho dic jo i no se'm fa la boca petita dir-ho perquè ho he parlat amb molta gent, no tinc proves en papers, però se sap. I després l'avortament. Aquí a Andorra avortar és il·legal, i llavors vaig parlar amb la senyora Carina Montaner, i quin és el problema? Que nosaltres a Andorra és un coprincipat, i una part dels diners venen d'Espanya i l'altra de França. Però el que mana d'Espanya és l'obispe de la Seu d'Urgell. Què dius? Aleshores, sí, perquè quan Andorra es va tornar, això l'he explicat avui a ella, quan Andorra es va tornar un principat, per això lo de prínceps, Espanya com a concepte no existia. Era quan encara era Castilla i Aragón. Aleshores, aquesta figura és la que es va agafar, per això no serà el president d'Espanya com és en França, perquè França com a estat ja existia. Claro. Vale? Aleshores, aquesta persona, que és la que firma, no pot votar ni pot fer res, però sí que ha de firmar totes les lleis. Aquesta persona no és la que firma. O sigui, és com el nostre rei, és com un representant, perquè És el rei ha de validar les coses, Sí. però no té vot. Pues ella en aquest aspecte no. Vale, L'homosexualitat, per exemple, sí, claro. perquè afecta els dos sexes, però quan és una cosa que afecta només al sexe femení, com és l'avortament, quina casualitat que no, justament ell, que a més mai es casarà perquè és algú eclesiàstic, ni tindrà filles, ni res, una empatia enorme, i, bueno, però jo defenso almenys que es pugui començar per violacions, risc per la mà, és que en cap supòsit d'aquests es pot donar. O sigui, per moment, en Andorra està prohibit Completament. l'avortament completament de És qualsevol... penal, pots anar a la presó si s'enteren. Hòstia. I si ho fas fora, també. Si s'enteren, sí. Si es traspassa la informació, sí. Wow. Sí. O hi ha fills a Andorra nascuts de violacions. I les mares els han obligat a tindre els fills fruits de violacions. Wow. Vale? O sigui, això era un poc la teva línia vermella, no? O sigui, Claro. era en plan, si Era en plan, voleu... si em voleu és això i això. Amb la Karin no va haver entesa i jo vaig continuar fent els meus vídeos a TikTok. Que si qui, que si cu, que si qui, que si cu. Van tornar les territorials, que eren per l'Ajuntament, pel comú, aquí li diem comú, i aleshores va tornar la Karin una altra vegada dient-me que sí que havia canviat d'opinió, no hi ha directament representants seus, que va ser en plan, amiga, però ok, sororitat davant de tot i que no ens entenem en certes coses, i després va vindre el PS, que el PS no és el PS que teniu a Espanya, ho sento, Claro, però... és PSOE, però és que a mi quan dius PS... No, és Partit Socialista. Ah, vale. Claro, nosotros es Partit Socialista Hombre, Obrer no, Espanyol. és Partit Socialista Vale. com a partit social d'Andorra. No té Vale, res a vale. veure amb el PSOE, és com si a Alemanya... Però sí que té a veure amb la corrent socialista que n'hi ha en Europa. Sí, però és que l'enfoque... Exacte, aquest és l'enfoque que té. Però l'enfoque que li doneu a Espanya al PSOE, no, perquè aleshores això no seria del PSOE, sincerament. O sigui, del PS. PS es como PS Management. Entonces, ahora lo estaba pensando. ¡Fua! ¡Qué redondo! Perquè hem començat a Paquita Salas. d'Andorra. Era tot mentira. Total, que el Pere Baró, que és el líder d'aquesta formació, Vale. el dia que jo vaig estrenar Tertulian, va fer difusió i li vaig dir, bueno, si perquè va posar talent Andorra, bla, bla, i vaig dir, bueno, si ets tan xulo i tant d'això i tanta difusió, vine al programa a donar-me una entrevista. Que vacilón. No, si els polítics van d'abanderats, d'apoyar el talent, vine tu a apoyar-me aquí. I el tio va venir amb 2 collons, va fer l'entrevista, va portar superbé amb mi i vam crear com un vincle. D'aquí a què passaria tot això? Ni pensar-ho. Vam vindre d'això i jo vaig fer un My Story, ara diré això públicament, una mica manipulador, dient, buah, és que m'ha vingut a buscar per fer política perquè jo volia que el PS em truqués. I ho vaig fer públicament. Sí. No, és que faig, em presento o no em presento, i el Pere m'escriu i em fa, amiga, si et presentes amb nosaltres. I jo, bueno, anem a negociar-ho. Llavors li vaig negociar que si jo entrava, no existeix una conselleria del pas de la casa, existeix la de cultura, no sé què, doncs dins de la parròquia d'Encamp, com que el pas queda aïllat, ja heu vist que es queda aïllat de la resta, doncs que n'hi hagués un conseller d'aquest pròpia poble i la gent tingués com a punt de referència per vindre a dir coses, total, tothom em pare pel súper i tot, a cantar-me la seva vida i problemes que té, pues que almenys pugui donar una solució. M'ho van acceptar i vaig entrar amb el PS.
Vale. I aquesta és una mica la història, però tot ve de l'autopublicitat que m'he fet jo mi mateixa a xarxes. El PS mai m'ha qüestionat la meva estètica, Això t'anava a preguntar. mai m'ha qüestionat com porto les ungles, mai m'ha qüestionat com porto el cabell, mai ningú integrant, mai res, al contrari, és com si tu has arribat on has arribat amb la teva imatge, potser és que la política està canviant i no va falta ser un tio soso de 40 anys amb traje, que això et penses que et dona credibilitat i potser té més fidelitat a algú que li és igual el que els altres opinen per arribar a lluitar per lo que has de lluitar. I això, PS, m'apoya moltíssim i jo vaig entrar com a independent, ¿vale? Perquè jo no estava afiliada al partit, llavors no pots entrar. Llavors, però aquí entro es porta molt lo d'independents com a figura que té empreses, per exemple, i ramassarà molts vots. Aleshores, jo vaig anar amb ells i no vam guanyar. Estem a l'oposició, però perquè l'altre partit és un partit molt fort, els de dretes se sap que sempre van a votar, ells no fallen mai. Sí, a veure, exacte, aleshores hi ha 6 factors que es porten, érem un grup nou, com érem PS més independents, érem Avancem, això era un concepte nou, jo crec que de les pròximes 4 tindrem més solidesa com a grup i a més en principi jo aniré de número 1, així que si guanyem passaria a ser directament alcaldessa exclusiva, sí, Consol Major. Ja ho hem parlat, ho hem proposat, queden 4 anys, la vida dona moltes voltes, poden passar moltes coses, però com a projecte per començar a treballar aquí i arribar d'aquí 4 anys amb una solidesa ben d'això, aquesta és la idea. Jo no penso canviar l'estètica, o sigui... Jo t'anava a preguntar, clar, perquè tu has dit no m'han qüestionat mai la meva estètica, però també has dit que has canviat la teva estètica per política, per tant, ha sigut una cosa voluntària teua de dir, vale, sé que a lo millor des de dins del propi partit no te qüestionen, però saps que sí que pot influenciar els vots. O sigui, quina és la reflexió que t'ha fet a tu? No, per l'estigma que tu tingues de la política, a lo millor, saps? Exacte, no, sabia que no podia canviar molt perquè si no la gent que em vota, com molta gent m'ha dit, has canviat moltíssim. No, jo tinc molts tacons, molts vestits, moltes jaquetes elegants que jo me les poso el dia de Nadal, el dia d'una boda i el dia d'un enterro. La política em va permetre treure aquesta part del meu armari que us explicava abans que tinc, que tenia ja guardat coses que eren en plan, bueno, de moment aquest personatge no està sortint tant perquè no es dona... Potser algun dia he vingut a la gent que em segueix als My Stories, algun dia he vingut a la immobiliària que és en plan, però tu que vas de boda? Doncs avui m'he aixecat així. I en el cas de la política, jo no sé si mai més em tornaria... O sigui, no sabia totes les coses maques i dolentes que passarien. I era com, tio, jo vull tindre aquestes fotos, també sóc molt del records, del momento, de fer la foto, de tindre això. I era com, vull ser bella i veure aquella foto i dir, que xula, saps? Ella en plan, que acord, que tal. És fotocandidata total. Però jo a mitja campanya vaig fer unes ungles més llargues perquè així, a mitja campanya. Què passa? Que em vaig pegar un ostion amb el gel i d'una caiguda me les vaig trencar totes. Totes, però amb una cama negra que tenia i tot, perquè hi havia gel i me les vaig... Llavors, jo les portava molt més llargues a Barcelona quan estudiava el màster perquè no hi havia certs risc, aquí al pas n'hi ha certs risc. I ara me les he fet més curtetes, per exemple, perquè estic esquiant, tema guants, tema tal, m'agrada l'estètica però també la comoditat, o sigui, tampoc soc tonta. Funcionalitat davant de tot. Però sí que la vaig modificar una mica, però jo no la veig que la modifiqués tant, també crec que va afectar molt al cabell. Però de veritat que jo no li havia explicat a ningú que va ser un accident, o sigui, jo vaig tindre que acabar tallant trenes molt arran i fent coses xungues i era com, no, moda política, també costa reconèixer que la vaig cagar amb certes coses traient-me les trenes. ¿A quién no le ha pasado también? Oye, ¿y alguna persona fuera del partit, fuera de tal, t'ha criticat que la teva estètica no és la d'una persona que està en política? Tots els dels altres partits han criticat això. Bueno, 2 coses. Com agafeu una influencer, que és en plan, no, carinyo, sóc una persona amb una carrera, un màster que parla 5 idiomes, que té una feina de 8 hores, i a part d'això, en comptes d'anar-me a rascar els collons a casa o els ovaris, tinc un podcast, faig TikToks i faig activitats. O sigui, què m'estàs explicant? Tu em vols etiquetar d'una sola cosa i sóc un munt. I també el tipus de contingut que tu fas, per exemple, en el podcast. Sí, o sigui, no estic fent en plan que sí, que tinc algun vídeo que faig així, perquè sóc dona i també m'agrada. En plan, si vull fer un ball, o vull fer un make-up, o vull fer no sé què, però no em baso en això. Sí, però és de dones perquè les noves generacions la seva manera d'expressar-se és més eixa i s'entén que és totalment compatible. Però... I que es demonitza mogolló, en plan influencer igual a gilipolles. Exacte, llavors em fa molta ràbia quan, per exemple, l'entrevista del País de l'altre dia, TikToker, entenc que això és el que vena, però sóc molt més. Aleshores, els altres partits s'agafaven a lo de tenir una influencer, sou uns pringats, en plan, o sigui, heu de recurrir a algú així per arribar a fer alguna cosa, i segona, sobre l'estètica que té la Clàudia, que per vosaltres pot ser agressiva, no vulgueu pensar per un andorrà. Ja, perquè tu has dit que és un país molt conservador. Però molt conservador, o sigui, molt conservador. Jo les fotos que penjo són superpolèmiques, inclús el meu propi germà, Iuc, l'altre dia, en plan, estàvem junts i era en plan, tio, és que tinc que aguantar cada vegada que vaig al rugby, Clàudia,
el rugby és un esport molt machista, I'm so sorry, punto. Jo no puc, o sigui, no tindria mai un nòvio que estigui jugant al rugby perquè sé tot el que passa darrere i és com no. Ho sento, em caieu molt bé, però a les línies no. Aleshores, és en plan, el meu germà ha d'aguantar constantment comentaris de és que me la follo, és que no sé què, i mon germà diu, pots parar? És que és ella que penja fotos així. Fotos així com? O sigui, jo vaig tindre una disputa molt gran amb Ferrari Man, que no sé si sabeu qui és Ferrari Man. Ferrari Man és un personatge andorrà que es dedica a basar la seva vida en què té un cotxe que és un Ferrari, que odia els ciclistes i només té vídeos insultant-los, criticant-los, encarant-los en ells, i va atropellar un gat i va penjar un vídeo posant Ferrari Man 1, gat 0, amb el gat mort a la carretera i tal. Llavors jo vaig dir, però aquest home ja portava denúncies i coses molt heavies. Llavors aquí vaig dir, aquí s'han creuat tots els límits, vaig a fer un vídeo TikTok parlant d'això. Quina va ser la resposta? La flipada esta que està gorda i encima cuelga fotos d'OnlyFans. Perdona, no sabia que tu pagaves contingut per no veure pezons, ni conys, ni res. Potser tu sí, però jo no estic ensenyant res. A més, crec que el meu cos no em dona menys credibilitat i ja està bé de sexualitzar i estigmatitzar tant el cos de la dona. O sigui, els tios van pel carrer sense samarreta i no passa res i jo penjo una foto on estic en una posició per què tant? O sigui, és la teva mirada cap a les coses. Jo potser no arribaré molt lluny a la política, però crec que inspiraré a moltíssimes noies andorranes a que sé com siguin i que elles també intenten lluitar. Potser jo sóc la primera generació o el primer pas i potser d'aquí 10 anys em ve una que porta una estètica més heavy que jo i encara arriba més lluny. I si només em diu que s'ha inspirat en mi o li ha servit com a referent o algo, i és el canvi per Andorra. L'important no és la figura meva, sinó que Andorra canvi en aquest aspecte, perquè és molt heavy. De fet, ja no és... M'he emocionat un poc. Igual és que és un poc tard, la Túria, tal... Però, hòstia... Sí, és heavy. però és que, o sea, més enllà del pedazo de discurso que acabes de fer, que ja no és fer referents a les xiquetes, sinó que també és obrir la política, saps? O sigui, si se remouen tant també quan entren influencers i tal, perquè en Espanya també està passant, és també perquè, al final, la política no és un treball en si, vull dir, és la representació de la ciutadania. Aleshores, en realitat, hauria de poder entrar tot el món. El problema és que no passa. I jo estava pensant en el que has dit, per exemple, Merkel, es parla molt de com moltes dones per arribar on estan han de masculinitzar tant la seva actitud com també la seva imatge. I al final Merkel no duia ni falda ni res, era tratge masculí. Si entenem, tratge... Sí, no, molt, inclús el tall de cabell, tot. Exacte, sí. Aleshores és com... Bueno, és que és una manera d'entendre la política també, que dins dels partits i de totes les famílies que n'hi ha dins dels partits i les elits i tal, està d'una manera, però que no hauria de ser així. I potser també, gràcies a les xarxes, s'està democratitzant també aquest espai. Jo te volia preguntar una altra cosa que no té tant de veure amb la imatge, però sí, vale? Que és, dins de la política, en Espanya hi ha un debat molt gran perquè la política està molt estigmatitzada. O sigui, ser polític està molt estigmatitzat. És una professió càrrec que la gent veu molt malament. Vale? Aleshores es parla molt de que això és un problema perquè en Espanya, claro, no tot el món pot entrar a la política, perquè entrar a la política implica que estigues estigmatitzat per a després tornar a treballar en l'empresa privada, per exemple. I jo tenia la curiositat si en Andorra tu això t'ho has plantejat d'alguna manera. O sigui, si política, que és com un mundo, ¿sabes? En plan, a part i tal, si tu a l'hora d'entrar ja no és només si em van a jutjar quina estic caduc i tal, sinó també si després te'n vas, si et sentiràs també estigmatitzada per haver sigut polític. Clar, jo no m'he plantejat mai això perquè és que jo no pensava entrar-hi primerament fins als 40. Jo no pensava que mai pogués encaixar en un partit perquè, per exemple, jo vaig estudiar Relacions Internacionals per treballar en una ambaixada i quan em van dir com em tenia que vestir, que em tenia que tallar les ungles, tinc la sort de que tinc una família amb empreses i llavors va ser com, jo em col·loco a ajudar a créixer la meva família, les meves empreses, que era un futur, ja ho anava a fer, però primer anava a treballar per altra gent. Aleshores, i pensava crear el meu propi partit, rotllo, fet la Carina Montaner, perquè Carina Montaner, tot i jo no haver-me entès amb ella, és una tia molt guapa, i tot el rato l'acusen de xupapolles. Ja. Perquè és molt guapa, però molt guapa, i el fet de que siguis guapa és com, no té mèrits propis. Ja, vale? Aleshores jo pensava, si a ella li passa això... Clar, exacte, aleshores, com a ella li passava això, jo pensava, bueno, doncs jo faré el meu propi partit polític, saps? No esperava que passés això, però com que la meva idea no és deixar de fer política, i si el PS em deixa de trucar, perquè jo ara vaig a mort amb el PS, la veritat que molta gent diu, no et casis, no sé què, jo soc Taura, jo soc superleal i a mi que em dona una oportunitat vaig amb tu a mort, ho sento, soc així. Més enllà de les ideologies i tal dels partits també fa molt el factor humà, quan tu ja has entrat i coneixes a la gent i també està... L'estimo, saps? És que l'estimo, l'aprecio molt. Jo, la Marta Pujol i el Pere Baró, per mi són els meus pares parlant de política, vale? Aleshores, sents que els hi deus alguna cosa perquè jo m'ho he guanyat, però ells han cregut. Vale? I això és molt important. Aleshores, si mai ells no en compten més amb mi,
continuo amb la meva idea de continuar fent el meu partit perquè el meu objectiu és ser cap de govern i penso anar-hi fins que algun dia jo pugui anar de cap de govern, que és un procés llarg i tediós, i si perdo, aleshores que el poble em digui que no em vol. Però crec que tinc tota una vida per demostrar que sóc una tia més enllà de l'estètica que porto, tot això, perquè jo m'he preparat per això. El que passa que és com la noia que parlava l'altre dia de física... Sí, aquesta noia, en plan... Ella està guai perquè és com... Sí, és una xonaca, però és física. Però és física, i això és com, ok. Però també, per exemple, impacta molt que jo sigui una noia, sincerament, en cert punt, mig pija, vosaltres m'heu vist aquests dies i tal i qual, vaig amb un Mercedes, però és groc. Saps? És com... Llavors és com... En Mercedes i del PSOE, i és com, bueno, no PSOE, però ja m'enteneu, no? Sí. I és com, no pot ser tampoc això, ¿vale? En plan, tu que vas... I és com, és superdiferent com jo puc gestionar els meus diners propis als diners públics. Si jo tinc 1 milió d'euros, jo no me'ls gastaré en fer un il·luminat de Nadal. Me la ve molt fluixa perquè, a més, consumeix moltíssima energia, bla, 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 bla. Pues jo pot ser la meitat en Nadal i la meitat en fer un menjador social perquè el dia de Nadal tothom tingui una sopeta calenteta. Això sé d'esquerres per mi. Pensar més en la gent de que potser aquell dia no té una família, no lo maco que queda pel turisme que vingui. I com Andorra està venuda al turisme, a mi m'agradaria canviar una miqueta això. Vale, pues estàvem parlant de tema política i tal, que a mi m'agrada molt este tema. Hem mencionat a Pedro Sánchez, hem mencionat a Merkel. Com es diu, Catalina? Carina. Carina? Bueno, Carina, perquè és francesa, és d'orígens francesos, vale. Carina Montaner. Montaner, vale. Sí. I també estava pensant, és que ara no sabia, no sé el país i no vull com cagar-la, però hi ha un país on hi havia que era com, crec que la presidenta, i van eixir unes fotos seues que estava de Suïssa o festa. algo així, no? Sí, era com... O Noruega, Exacte. I van eixir unes fotos seues de festa, que és com també el que estaves dient tu de vida personal, vida com a personatge públic o com a polític. I bueno, pues al final, al final també estar en política et dona un nom en tota una entitat de personatge polític i públic de que la gent te coneixerà i veurà la teva imatge. Aleshores, hem eixit al carrer a preguntar en la nostra botivuelta com s'imagina la gent als polítics de paisano, és a dir, com s'imaginen a Pedro Sánchez, a altres polítics, de dir, sempre van en traje, sempre van com uniforme político, pues a veure com se'ls imaginen així aquí, dentro botivuelta. La putivuelta. Estem parlant com sobre la importància de la imatge i tal, i com els polítics sempre sembla que va gent d'uniforme amb traje, estem preguntant-vos com vos imaginaríeu els polítics en plan de paisano, ¿vale? Entonces vos dic noms i me digueu, pues tal, pues no sé què. El primer seria Pedro Sánchez. Com s'imagineu a Pedro Sánchez si no fuera president del govern? Buah, Pedro Sánchez, que és molt guapo. Pedro Sánchez te quiere arreglat. A veure, pijo total, en plan, Cayetano, que flipes. Jo és que me l'imagine indi, modo camisa de flor, no sé què... Ai, jo no, me'l veig molt Massimo Dutti. Vaqueros, una camiseta, una samarreta com de grup i cigarro aquí a la orella, saps? Vestido de furro. Literal, ¿De qué? De furro. La típica disfressa que te poses per a un festival de... No, para festival. No, va per ahí. Jaume Collboni, alcalde de Barcelona. Amb antifaz, o sigui, és tipo Batman. No, portaria com el que per ell és casual, pantalons de pinça, però com la camisa està una mica descordada. I la corbata no se la porta o no? La corbata tía la porta el cap. Sí, yo creo que la porta el cap. Perquè va molt loco per la dins. Porque es viernes y se viene el fin de y el cuerpo lo sabe. Sí. Teresa May, sabeu qui és? Li poseu cara? Teresa May, que era la... Claro, com primera ministra d'Anglaterra. És tuit, és Chanel, és pata de gallo, Vale. és com tot lo conservador, que és com que hi ha hagut coses noves, més xules a les tendes de marca, però ja s'ha quedat allà. Jo me la imagine como Mary Poppins. El cap de govern d'Andorra, que és este senyor, com penseu que vestiria si no fora polític? Malament. Del Pull&Bear, ¿vale? Com ingeniera básica. De que huele a cerrado un poco. Sí, a húmedo, ¿sabes? La putivuelta. Abans estàvem parlant molt de que l'estètica ens ajuda com a expressar-nos, no? I a mi me passa diverses coses. Per exemple, a mi me passa que use com l'estètica per expressar-me. De vegades no, és veritat que de vegades és com simplement és lo primer que agafe perquè tampoc tinc ganes de calfar-me molt el cap i és com, bueno, esto, vale, me representa, pues a lo millor no, pero chica, funcional, cómoda, ¿sabes? Algo rapidito. La cosa és que de vegades sí que trie les coses que vull, o sigui, que m'avellís posar-me perquè estic en el mood, perquè pense que me representa, perquè tal.
i sóc concebuda de diferents formes per la gent, ¿vale? Per exemple, per diferents ambients, el que estàvem parlant abans. A lo millor un mateix outfit, un mateix moño, per exemple, jo abans duia les metges que du Marta, ¿vale? En plan, com el cabell decolorat i tal. I no era el mateix. S'assemblaven molt. Sí, mos han confós moltíssim. Sí, mogolló. Que en realitat... Bueno, en fin. No passa nada. Anava a darle un... És això, però perquè la gent es queda en un rasgo físic teu, Sí. i com les dos teníeu això, era com són la misma Era persona. ella. Ulleres, també te dic, és que... Clar, és veritat, les ulleres. Hòstia, però no se semblen una merda. Una merda, una merda. La gent se podia fixar un poc més. Ja, Sí. bueno, no passa nada. Tanque parèntesi. He de dir que me confonen amb, o sigui, a mi en tu. Sempre me diu a la prestatgeria, yo no soy, amor, no soy, pero yo doy un besito de tu parte, És que, ¿sabes? o sea, ara parlarem, però també el tema del alter ego en xarxes o com a personatge públic, a mi m'ha hecho un poco de daño, però bueno, continua. Pues això, per exemple, el tema dels metges i tal, no era el mateix en un ambient com, per exemple, pues, podem estar nosaltres, en col·legues que coneguem i tal, o, per exemple, en el poble, que jo soc d'un poble menut i era com super revolucionari, saps? En plan de, uau, metges, pelo de colorado, 2 colores, o me vaig teñir també de rosa, i era com, colores Dios. en el pelo, wow. Rompedora. ¿Sabes? Y es como, bueno, és que Pionera. Visionària. clar, tu Pàl·lida. pues això, com que tu uses coses per expressar-te, però és curiós com no és percebut per tot el món igual, no? O sigui, a lo millor tu estàs triant un estil que penses que te defineix, però estàs pensant en un ambient concret i després fora d'ahí t'estan percebent de forma completament diferent. És molt loco. És que jo crec que la gent que escolta el vostre podcast mirarà el meu perfil, algú que li interessi i diran aquesta xiqueta no és per tant. Lo que és per tant és Andorra. Clar, és que ho enteneu, en plan, jo crec que molta gent entrarà al meu perfil i serà va aquí de revolucionària, que si 20 estils, que si no sé què, i és com... Jo crec que algú mirarà i dirà bueno, pues una noia que li agrada. I en canvi aquí a Andorra... I en plan, aquí a Andorra és com... Però aquí a Andorra és en plan, està zumbada, O sigui, no toca. A mi me passa que potser a tu també t'ha passat perquè tu has viscut fora d'Andorra. Sí. A mi em passa molt que jo ara visc a Barcelona i jo, per exemple, per anar-me'n a Barcelona, o sea, en plan, moment d'independència ja va ser com duia el moño llarg i pues, no me l'havia tocat mai, només tallar. I la setmana abans d'anar-me'n a Barcelona vas dir, vale, canvio, i així la gent de Barcelona ja em coneixerà com a nova Marta. I entonces me'l vas tallar i me vas fer les metges. Aleshores, sí que és de veres que jo, segons la ciutat, en aquest cas com espai geogràfic, sí que me projecte de diferents maneres i crec que també me comporte de diferents maneres. O sigui, en Barcelona, pues sí, la gent me diu ai, és que t'has convertit en una modernita de Barcelona, però sí que és veritat que jo en Barcelona he vist com més espai per poder provar coses noves i tal. I tens altres referents també, Exacte. com a gent de carrer, em refereixo, És que el metro de Barcelona és molt heavy, perquè la penya va vestida molt, o sigui, No mos passa en superdiferent. València. I també en València no passa. No clar. tenim metro. Quan tu Andorra no tenim ni metro. Jo crec que quan arribes a una ciutat nova, està un poc com eixa barrera mental de dir ningú em coneix, puc ser un poc qui jo vulgui. Sí. Que a lo millor tu te puges al metro en València i no te trobes a ningú, val? Que és una cosa a lo millor mental teua, però és com, estic en un espai nou, esta gent no em coneix, puc construir-me de zero. Clar, I que i a poc- partir d'ahí, Ahí està. digues. Que poc se'n parla del tema de... perquè tu has dit, me vas tallar el moño, nueva Marta, nueva etapa. Tio, ¿no vos passa que vos feu canvis de look? En plan, a mi me passa, sobretot en Mental Breakdown, que està com molt associat en xiques de Mental Breakdown, canvi de moño. Ruptura, canvi de moño. No, Nou treball, canvi de ruptura moño. pel roja. Bueno, sí. Sí. O sea, Sí. sí. Aleshores, és com molt loco, perquè no, per a mi, per exemple, no és simplement com Mental Breakdown, sinó com canvi d'etapa, però especialment Mental Breakdown. És molt loco, no? Com associem... I sobretot, eixos mental breakdowns o el canvi de me vaig a no me coneix ningú tal, a mi me passa que se m'ha quedat. Aleshores jo ara, pues, vaig ser tots els mesos a València, però jo en València tinc com la guarroba i jo sé que soc d'una manera... O sigui, no sé, quan isc de festa i tal, me manejo de manera diferent que en Barcelona. No sé si a tu passa, perquè tu has viscut en molts països diferents. No sé si tens associats com espais a imatges, espais a clàudies diferents, saps? Jo no, jo és No? pel clima. Bueno, O sigui, per clar, exemple, no sé. jo me'n vaig anar a fer primer de carrera a Ginebra i portava més o menys la mateixa roba que aquí, perquè més o menys... Però segon me'n vaig anar a Bangkok, vaig tindré que comprar l'armari, no? Perquè a més jo tinc com 10 outfits d'estiu, que són els 10, ben xulita, que tinc per anar el dia que me'n vaig a la platja, bla, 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 on sigui, i llavors, per exemple, a Tailàndia me'n tindré que comprar tota la roba, també allà és el que et dic, la gent t'inspira al carrer, tothom va amb pantalons rotllo hippie, rotllo no sé què, més bàsic, exacte. Aleshores et deixes també portar una mica, però perquè tens la gent que la veus cada dia i acabes trobant de lo que ells porten, 2 o 3 coses que a tu també et representen i les
Exacte, això, aquesta és la paraula, la incorpores a tu, però no és que jo anés exactament com elles, però també m'afecta molt al clima, perquè jo tinc una roba molt d'abrigar, trobo que tinc molt més estil en roba d'hivern que a l'estiu, perquè a l'estiu és com t'has de posar... És que a mi sé eixir de... Ho digueres tu, no? Jo sé d'eixir de festa d'estiu, no sé eixir de festa en hivern, en fred, no me sé vestir. Em sembla massa bàsic l'estiu en el sentit de que puc portar una peça o dos o tres. Pero tú ves en el escotado, en la esquena, no sé qué, ¿sabes? Combinar per arriba, per abajo... Trobo que és poques peces per tot el que vull arribar a dir. Aquí és guants, bufanda, gorro, jaqueta, ahí portava també el xalec entremig del jersei, no sé què. Sí, però la funció, o sigui, vull dir, al final, la funció final és que siga calent i còmode. I a mi me falla, en plan, calent, còmode, estilós, barat, molt important. Però també perquè, a lo millor en la moda femenina, per a nosaltres sexy o tal, és ensenyar molt. Entonces, claro, jo, quan me dius has d'anar en jersei i pantalons llargs perquè fa fred, o sea, no me veig sexy. O sea, a mi me costa veure'm sexy si no vaig apretada i ensenyant, per exemple, modo fiesta, saps? La roba d'esquí, ho hem dit, és super sexy, en plan, els monos que duen les influencers, les superbotes, però quan valen? No estan a l'accés de tot el món. O sigui, jo penso en roba d'esquí, en comprar-me roba d'esquí, per exemple, i penso en anar al Decathlon, en rebaixes, a comprar-me el més barat que pilles. I a l'estiu vas al Bershka, un top de 3 euros i vas boníssima. Aquí a Andorra la roba així com més, que no sigui del Decathlon, perquè a Andorra tampoc tenim Decathlon. Pues la Carmen volia anar al Decathlon quan arribarem. No en tenim. Tenim a l'Oixo. L'Oixo té una col·lecció d'hivern bastant xula, però, per exemple, a noies curvis com jo, doncs no ens van. I, per exemple, la roba barata d'esquí, que molt m'ho pregunten per TikTok, és la de Pretty Little Thing, que és una marca britànica. Pretty Little Liars! Sí, l'heu vist? No podem saber. Si no coneixeu Pretty Little Thing, o sigui, entreu en aquesta marca, és britànica, té preus molt competitius, fa rebaixes molt xules, perdó per la promo, però a les noies curvis, com a mi, que tampoc soc... O sigui, que a mi molta gent em diu, però no diguis que estàs gorda, bueno, faig una 42, o sigui que avui m'ha gentat aquell pantaló del Bershka, és perquè era baggy, si no, no m'entra. O sigui, sincerament, arribés un altre tipus de tallatge i no m'hagués entrat, per lo tant, anar a certes botigues i que sempre estiguis al límit i depèn de l'estil, t'afecta inclús a l'autoestima. I no em considero que estigui gorda, en plan rotllo obesa, ni tinc una salut malament, no. I pues, imagina't amb la roba que està còmoda, que és per fer esport i tal, molta gent m'escriu, en plan, tia, on te la compres? Hi ha marques com Moncler, Wagner i tal, que també fan més talles, però clar, una jaqueta de Wagner o de Moncler estem parlant de 1.000 pavos. Dios mío. M'entens? Jo la jaqueta que portava estem parlant de 900 pavos. M'entens? Bueno, sort que no me la vaig comprar, ja us vaig explicar la història. Per tant, si a sobre juntes lo del pes, és un factor molt complicat, el de l'esquí o el del vestit d'hivern, siguem sincers, perquè a l'estiu, pues mira, un vestit recte i lliset, i depèn de quin... Un bikini, és que te pongas un bikini. Exacte. O sea, en plan, un top de bikini, sembla un top. A vegades trobo jaquetes, perquè també soc molt, com es diu en català? Jo diria, bueno... Jo dic tetona. Jo diria mamelluda, però... Mamelluda. També, per exemple, hauré de tancar-me les jaquetes. Ja. A mi això me passa en el cul, tia. O sigui, com la jaqueta siga més enllà del cul, tinc problemes per tancar-la. Exacte, aleshores a mi em puja fins aquí, però aquí hi ha problema, i porto una reducció de pit, imagina't. Ja. A mi el tema dels diners és una cosa que em genera mogolló de debat, perquè, per exemple, a mi, lo típic de... que passa, que el que comentaves tu abans en les empreses privades, que a mi entres a una empresa i diuen no, és que per vindre's a treballar has de portar sabates de tal estil, camises, pantalons, no sé què, o faldes de tal no sé quantos, i traje. A mi això me fot que flipes, primer, perquè no m'agrada la moda, o sigui, vull dir, a lo millor ara estic començant com a, no sé, a sentir-me més còmoda en la moda i tal, però no és un tema que a mi m'interessa en especial. Entonces, fer aquest esforç mental d'anar a una botiga, buscar roba que per aquest concepte, per aquest tal estiga correcta i que a mi m'agrade, me suposa un esforç mental terrible, i després per la part econòmica. Perquè jo me compro roba que dic, aquesta roba me l'estic comprant per anar a treballar, asseure'm a una cadira i a no parlar amb ningú client cara a cara. Vull dir, estic fent el gilipolles, m'estic gastant els meus diners en una roba que a mi realment no em representa com a persona. Entonces, per això a mi me dona tanta ràbia que les empreses facin això, de dir, no, és que has de vindre vestit d'esta manera. Entenc que n'hi ha gent que li mola, en plan, vinga, me disfrace un poc, canvia el rol. O no penso, no? Claro. Que quan ens fem grans això és còmode, però quan ets jove, per exemple, pues, el que deia abans, és un rotllo. Però sobretot la part econòmica, la despesa que has de fer, per simplement anar a calentar una cadira al despatx. I no m'agrada, no m'agrada. Però no sols en el treball, que també, o sigui, és molt important el que estàs dient, sinó com a societat, com entenem el tema de la moda. Per exemple, pues nosaltres alguna vegada hem estat nominades a algun premi o el que siga, i és com, buah, m'he de comprar un outfit, en plan, he d'anar, o
sigui, estem com superacostumats a ser superconsumistes, no? I a dir, he d'estrenar perquè este outfit, per exemple, me serviria, però ja l'he posat, ja m'he fet fotos... Però siguem sinceres. És supertòxic en nosaltres mateixos, però ens encanta. Ens encanta, és el que anava a dir ara, en plan, ho sento si vosaltres no, però és que jo és en plan, faig el drama, com acabes de dir, jo el faig igual, però quan arribo a la botiga, rotllo Zara, rotllo així, és com... A mi això no m'encanta, a mi m'encanta el després dir, buah, estic guapíssima, tio, però el fet d'anar a comprar me crema moltíssim i me crea eixe debat moral que me crema encara més, o sigui, és com, el fet d'anar me cansa i de buscar algo que me quede bé, algo que m'agrade i tal, o si demanes per internet veure si te queda bé, si no te queda guai. Imaginar-te com queda això en el teu cos i veure que no és el que tu esperaves, o sigui, és com un procés que no m'agrada gens. Jo me'n recorde quan el Sonor, quan ens nominaren els Premis Sonors en Barcelona, jo vaig tindre un dramón pel puto vestit, però és com, vale, este tipus de premis com hauria d'anar vestida? Tinc roba d'este estil? Segurament no. N'hi ha algo del meu armari que puc reutilitzar? Ai, ja no mola, perquè són uns premis en Barcelona en el Camp Nou, hauré de... I vaig estar 3 o 4 vesprades, després d'eixir del curro, les meves 8 hores, anar-me a un centre comercial, que a mi no m'agrada, o sigui, no és una cosa que disfrute a patear-me les tendes a veure quin vestit més o menys m'agrada. Ho vaig passar tan mal. Truca'm la pròxima vegada, truca'm. Truca'm, jo disfruto molt. Jo la vaig odiar, o sigui, vaig arribar allí en plan, ojalà ir con xandales que me la suman. Jo, en plan, o sea, però perquè també jo era com, vaig pillar un vestit que ja tenia, que, o sea, saps el típic de que te compres una cosa i la dus les primeres setmanes tots els dies perquè t'agrada molt, perquè Jo. Com te fa estrenar roba, en plan, ho estàvem parlant abans de com te fa comportar-te diferents tipus de roba. Pues estrenar roba, jo me siento una estrella de Hollywood. Quan me compro una falda nova i me la poso el primer dia i tota la gent, no sé com la lluís, que la gent me diu, ai, que falda más chula, i jo, és nueva. Me ha costado solo, no sé, i és lo típic. Sí, és del primer, és del Shakespeare. No us passa que us poseu molt algo, de sobte ho oblideu, de sobte per algo a l'iPhone us recorda una foto, o i dius, vaya outfit, i potser fa 6 mesos que no me'l poso i ni em plantejava dins el meu cap, serà mirar l'armari, replantejar-lo. A mi em vaig ir un TikTok d'una xica que agafava en l'iPhone, saps això de que pot fer el tal, i se posava en notes els outfits que duia per no oblidar-se. És que t'oblides. Me canvia la vida perquè me mola... O sea, jo quan estàs en l'espa de sobte et trobes que un pantaló que tens de fa 2 anys i una camisa pega mogollón. De locos, sí. I és com... I entonces a partir d'aquest descobriment és com... O sea, és que a mi me passa molt que jo m'obsessioné molt com en coses i pues ara mateix, per exemple, m'he obsessionat amb les camises. Entonces, el meu nòvio l'altre dia me va dir és que tia, se nota que t'has obsessionat ara mateix amb les camises perquè tots els dies tens camises. Entonces, però clar, quan se passa aquesta temporada se m'oblida. Entonces me queden les camises i després ja no sé com dur-les. És com pot ser això? O no recordes que tens aquestes camises, perquè Maria Kondo entró al grupo, ¿sabes? O sigui, parlant de capitalisme, de consumisme i tal, comprem tantíssim. Al final també això, tinc que estar cita, data assenyalada per lo que siga. Me compre roba. Són rebaixes. Me compre roba perquè m'he de comprar roba perquè he d'aprofitar les ofertes. Tinc no sé què, me compre roba. I al final tens tantíssima roba que realment no necessites perquè el tema de les òbviament, és increïble, que no recordes el que tens. Jo obric l'armari damunt, no sé com és per a vosaltres, però per a mi és caòtic perquè tinc com l'armari de València i l'armari de Navarrés del meu poble. I és com, és una locura perquè tinc tantíssima roba que no sé, no ubique. Pues a mi tindre-ho separat en 2 llocs m'ajuda moltíssim a dir, vale, això ho tinc en València. A mi no. I damunt és com, jope, de fet, per vindre així me va passar que jo, per desconeixement d'Andorra al final i per despreocupació, perquè veníem en una local i jo vaig dir, bueno, pues esta està xíssima, ¿sabes? No me tengo que preocupar de nada. Vaig dir, bueno, pues me vaig a un lloc més fred que València, saps? Però... ¿Cuánto de frío? Pues mis jerseys. Jo lo que necessito agafar tota la roba d'abric que tenia. No m'ha servit. Tota la roba d'abric me l'he deixat en el poble, perquè, o sigui, els leggings tèrmics, les camisetes tèrmics, o sigui, duia superpoques coses. I tu encara estàs en un poble que està més alt. Vull dir que estem a 2.200 metres d'alçada. Ara mateix estarem a -4, -5. ¿Sabes? Que Maria i jo, que venim de Burxasat i València, en plan... Cero. És que, o sea, ara mateix Maria i jo duguem botes de Clàudia perquè jo no podia caminar pel carrer. Sí. O sea, no tinc sabates preparades. Van full look. No, jo ja te l'has tret, però van full look. Però no sabeu com van arribar? Jo obro el cotxe i és en plan, espera, que potser jo, quan m'ho van dir, no vaig entendre 2 nits, eren 2 setmanes. O no sé. No, però en plan, que són 2 nits, o sigui, rotllo, aquestes noies jo les veig capaces d'anar amb una motxilla de vacances, rotllo, per no pagar el Vueling i tot això, com fem tots. I van vindre aquí i vaig pensar, no ens hem entès.
Home, Nosaltres- que va vindre amb una furgoneta. Que jo estava flipant i vaig tindre que ajudar a descarregar tot i va ser com, ok. I després ha passat els dies i us heu posat. Res, Nada. el mateix. Però és que passa, bueno, anava a dir la majoria, però realment un terç de la roba que havia en eixe cotxe era roba d'esquí, perquè al no haver esquiat mai, perquè Maria i jo no havíem esquiat mai, no teníem roba i hem anat mendigant a absolutament tots els coneguts por ser unes ratoncias i no comprar-nos res, perquè al final és caríssim. Però que I dius, nois, per un fin de... Clar, per a un dia, literalment. Aleshores era com roba d'esquí, saps? Mendigada, a veure què mos queda millor, a veure què tal. En Totalment. Fin, bueno. Però anàveu molt guapes. La verdad que sí. Vale, voleu que... Tenim un joc preparat. Bueno, preparat. Però el mal d'alçada ha fet que nos hemos liado un poco. És el mal d'alçada real. No, Sí, en és serio. real, que és real. Se parla molt de Llatinoamèrica, en Andorra també hi ha mal d'alçada. O sea, El dia que arribarem... Al pas de la casa. sí, exacte, pas de la... Claro, perquè de Andorra a pas de la casa hi ha 1.000 metres de diferència. Sí. Què és És esto? molt loco. Avui hem baixat a Andorra i quan hem tornat, o Sí. sea, era com tot supernormal. Éramos zombis, però hem o sea. tornat a pujar i no t'ho hem dit, però estàvem malíssimes. Sí, estàvem estàvem en fatal, plan, sí. pressió en les orelles, que Mal penem de fama del panxa. cap, Sí, maresades, i era la No, si us he pressió. vist al cotxe jo no us preguntava més perquè era en plan... Toques la música i ja està. Sí, era en plan, poso música i no Voleu re... obrir les finestres? Sí, parlava, no responia i era en plan, bueno, pues els està agafant, en plan, tampoc els pressionaré més perquè que tampoc em voldrà fer sentir malament, és en plan, tia, tampoc puc fer res, Claro. era en plan, se us ha de passar. Sí. A veure, pues nosaltres el joc era, o sea, tu ho fas a tertuliant, que és una mica com preguntar si la gent coneix o no coneix o quin és té d'Andorra. Entonces volíem també fer una mica el mateix Andorra-València. Vale? Entonces, però ens hem liat. Hemos liat un poc, però se pot Sí. improvisar. Vale. Porque en este podcast otra cosa no para improvisar. Claro. A mi m'agrada entonces, més. Mira, podem fer una cosa que jo crec que és com modo call to action. Si voleu veure els mites d'Andorra, se n'aneu, o sea, el que nosaltres pensem d'Andorra, se n'aneu a veure el capítol de Tertuliant amb Clàudia. Que encara no ha eixit, si esteu veient este Exacte. capítol. Quan estrenes? La primera setmana de febrer. Vale, Vale. si esteu pues sí, escoltant sí, en sí. febrer, lo Vos tenéis espereu hecho. uns dies. Exacte, Si ho ja veieu està. en gener, vos espereu un parell de dies. I el cas és que nosaltres Sí. en el capítol del podcast de Clàudia hem Exacte. parlat sobre coses que pensàvem d'Andorra i que ens ha canviat la visió o no, o tal i qual. Los Aleshores, mitos, vaya. Nosaltres podem fer ara pues, mites de València, Vinga. que no sé si que tu digues directament o nosaltres Nosaltres tenim tenim uns preguntar-li, quants. Vale, digues tu primer com en plan... Dels països valencians, què és el que jo sé? Sí, Clar. tu pensa que no vas a quedar pitjor que nosaltres, o sigui, jo literalment pensava que venia a Cuenca, saps? Jo no duia leggings tèrmics i venia a esquiar, saps? No passa res, d'ahir a millor. A veure, jo O tinc... sea, Ni algun tu pensa en estereotip, valencià, ¿vale? claro. Un valencià, una valenciana. O sigui, València, o el País Valencià. sí, més que estereotips, jo penso en països valencians, en sí en València, perquè jo no sé diferenciar la part d'Alacant, no, Sí, ho veig tot vale. com un concepte que estava Vale, a la ment, molt sé bé. que una part es parla més català, l'altra menys, però no sé poc més. Jo només he anat a Alacant una vegada, a València ciutat mai, o sigui, Esperem que això canvi. Sí. sí, això canviarà ara. Aleshores, jo quan penso en València penso en paella, Vale. vale? Però paella, Que no és arròs. o sea, tens el mite... Paella com a concepte, que no sé quin és, però que hi ha una cosa que és paella i tot el que fan a Catalunya és arròs. Vale, Molt vale, bé, és que molt una bé. de les Vale. coses que teníem és, els valencians són... ¡Qué susto, me cago en la hostia! Me cago en la puta, tio. Vale, és que s'han passat coses. Continuem. Vale, uno dels mites que teníem era els valencians som super estrictes en la paella. En plan, ha de dur una Exacte. sosa... Bueno, i per això. mi sou puristes. Vale. Vale. Però Per mi la paraula és sobretot en València puristes. ciutat, hem de dir. Clar, és, vale. però és que és mentida. Perquè en cada... O sea, tu has anat Bueno, a és Alacant. mentida. En cada és, poble- és mentida però en el sentit No, que mica no inversió, hi ha una no? paella única. Ja, En ja. Alacant la paella es fa d'una manera. Sí, n'hi ha com elements prohibits, saps? Com per Exacte. exemple el chorizo. Chorizo no, perquè el chorizo és molt anglès. No sé I per els què. guisantes, per exemple. Anava a dir això ara, en els guisantes que tampoc. Jo diria que tampoc, no? No. Jo diria que per Alacant en algun No me punt- jodas. Perquè Jo jo una penso que vegada també, jo penso que vaig posar també. algo tipo, sí, me dura cigrons. I me va contestar No, Alacant. però cigrons, Cigrons, però sí, perquè és la guisant, divendres. No, o no, així. guisantes crec que també. Jo a Catalunya les he vist amb O sigui, estem anant de banderes, en plan, mitos i estereotips valencians i ni nosaltres sabem No, de però, paella. no, molt però per difícil, això, perquè perquè no hi ha un en cada tipus. zona saben la seva Se va paella. d'això. O sigui, això també està guai, perquè és com la paella que feia ma abuela, és la que se fa, pues, en Alacant la fan, Mos per van a exemple... funar así. No, perdóname, esto es todo factos, quiero decirte. Sí, o sea, y nosotros, por ejemplo, pues si vas a un festival, al festival, fan un concurs de paelles, que això és supertípic en València, això sí, i li posen pebrera. Pues per a mi, posar-li pebrera, pimiento, Sí. però a la paella és com what the fuck, i per a ells és totalment normal. Entonces, en realitat,
Són flexibles. O els diferents tipus de paella, que és com la paella valenciana a l'uso, però jo, per exemple, soc vegetariana, pues, paella de verdures, o paella de marisco. I la barregeu de carn i peix, perquè a mi això sembla Això horrible. no, això no. Vale, gràcies. Això Sí, a mi quan em donen una No, paella... paella de marisco. No, però amb pollastre o amb... Vale. O sigui, quan m'ajunten carn i peix amb una paella, per Això mi és és una com... aberració. No, tio, no m'agrada gens, de gens guai. Un altre mite que tingues dels valencians quan penses en ells? Jo... La festa. O sigui, la ruta del bacalao, el tete, el nano... somos. Després teniu molts memes com que jo Pues crec... has escoltat molt dir tete o nano estos No. dies? No. Jo crec que algun nano se m'ha escapat. Sí, però no... Una no pot ser. Però Tete, no... nosaltres no diguem tete. No, tete, No. per a mi tete és com cosí. En plan, el meu tete i la meva Clar, jo teta. també és que clar, he vist Gandia Shore. Claro, Clar, Gandia Shore. sí, Vale. jo a la meva adolescència ho vaig Entonces, veure. tu tens referents i memes que seran els Clar, memes o el de Lleida, Pim Pam Labrador. Toma la Casitos, Ah, hòstia, aquest claro. també em Sí. sembla que era valencià, Sí. i totes aquestes coses, i després... Chimobayo. Exacte, Chimobayo, esta sí, És esta que no... en relació a això, com que jo crec que els valencians ens coneix una mica farlopa, cocaïnomanos, drogadictos. Sí. Però También un poco, muy bien. Sí, però vull dir, ho penses i és com, me estás diciendo que, per exemple, en Andorra, que és com llocs que fa molt de fred, me estás diciendo que la gente no se mete? En sitios que hace mucho Andorra frío. és un dels països que jo també a vegades em pregunto com pot ser que sempre que surt en aquests rànquings jo no l'he vist mai, perquè jo no l'he vist mai, que és més coca es consumeix. Ves? És que... Però després jo pregunto, a mi no me l'han posat mai davant, Però a mi no me l'han posat mai davant, també us ho dic ara, Vale, vale. I sempre com diuen els meus amics és com, però tu després parles amb una taula rodona i és que un et dirà que sí i els altres tres t'estan mentint. O sigui, Ja. sincerament, saps el que et vull dir? O sigui, llavors sí que ho relaciono molt amb tot això. Després sé que mengeu fartons, la horchata, després, com que a mi és que em fa clic al cervell amb Burgesot, amb el Nino Vargas, Gypsy Kings... Que tot coneix això. el Nino Vargas, és que sí, Una cosa és que a mi que la gent faci Viscandia, això és una cosa, o sea, en plan... Sí. Que coneix és això, tio, és que és molt Sí. O sigui, me'n recordo anar cap a Alacant, crec que a veure la Inés, i veure Burgesot i dir Gypsy Kings, en plan, literal, saps? En el mapa, és que estem en el mapa, tia. Sí. Va, coses I importants Benidorm. que li han passat a Burgesot. Maria de Besa i Gypsy Kings. Totalment. Vicent Andrés Estella. Vale. Bueno, en la tercera posició. Benidorm, Inserso Sí, i abuelitos, sí. i l'arròs. L'arròs com que cultiveu i tot Ah, això, la- i l'arròs allà com a pensava que producte... l'arròs en plan No, marca, jo. l'arròs com a producte de la terra. Local, de Sí, tal, Molts sí. has enterrat, saps moltíssimes més coses. Sí, O sigui, nosaltres sí. hem vingut tipo Andorra és un país, saps? És que, Clar, però és que València és referent mundial. Es que sí. O sigui, no ens enganyem, Es que xiques. sí, o sea, en el PP, cuando en sus 30 Clar. años de gobierno, tenía el eslogan de pues es Valencia en el mapa. Que sí. Y está fatal porque era el mapa de la Fórmula 1, de tal, pero es que... De la corrupció, en eh? realidad També ho somos relacionem molt amb famosos. corrupció. Vale, yo voy a preguntarte, ¿tú conoces? O sea, ¿tú sabes qué es Rita Barriera? Anava a Sí. preguntar-li, tu saps el meme de el caloret? T'ha arribat? Sí, però perquè me'l van, Yes, queen. me'l van explicar ahir a la nit, perquè jo ahir a la nit estàvem de festa. Sí, ahir us vaig explicar jo. ahir estàvem de festa, jo vaig dir, ai, el caloret, no sé què, i llavors ella em va dir, ai, ho saps? I jo, en plan, no, jo sé el caloret, llavors em va explicar tota la història que ve de El la caloret. Rita, Tu però la visualitzes a Rita, Oh, o i sea, tant, oh, i vale. tant, sí, una senyora lletjota, gordota, així... Sí, és Pues, sincerament, o sigui... Però veus, lo de la corrupció és una altra cosa que a mi, o sea, ens feia molta ràbia als valencians quan l'època que van començar a destapar-se coses que, per exemple, per als mitjans de Madrid era València igual corrupció. I és en plan, no, perdona, és que en Catalunya tenen el 3% de Convergència, en Madrid també han tingut los... O sea, Us encasillen, però Sí. com a Andorra, youtubers. lo que pasa es que en València, mira, jo vaig dir una cosa i és una popular opinió. En València la corrupció es feia molt bé. Perquè era molt, en plan, culebrón de película. Y eso lo tenemos, en plan... O sea, Sí. un caso de corrupción de Valencia es que te lo Dona pa molt. Sí. És I veritat. te- Un i- crims i, d'aquests, home, algús i- mort. I les expressions i les frases que s'han quedat de Rita Barberà, el que, hòstia, el... És que són Rita icòniques. Barberà és icònica a nivell... Icono pop. Li hauríem de fer una pel·li o una sèrie o alguna cosa. És icònica fins i tot fins al dia de la seva mort, perquè, bueno, i posteriorment, perquè està el debat, no sé si a tu t'ha arribat, perquè crec que és molt valencià això, però està el debat de si va morir O la mataron. o la van assassinar, Però és que dins o si del continua PP viva, hi ha per ahí, tota una perquè hi ha trama. Com Walt teories, Disney, hi ha saps? teories de que està Sí. viva, però és molt heavy, És molt Clar, heavy. és que m'ho va explicar... També. M'ho va explicar ahir. Li va Sí, fotre una xapa sobre Rita Barberà. Sí, sí, en sí. la presa és que jo estava ahí con mi cubata i la Marta, perquè Rita Barberà, no sé què, i jo dient, Però és que a mi m'encanta tot això, o sigui, a mi me'n xifra i jo l'estava escoltant apassionadament, en plan, cuéntame más, Jo perquè estava mirant en és plan, com, mata si niña. una dona política no és perfecta, està demonitzada. És que damunt, la conversa va eixir a partir d'ahí, perquè al final Rita Barberà Son dies profundes, era una capulla que, o sea, no quiero insultar a una persona, pero en plan, Fallecida. Rita Barberà, en plan, ¿O no? pues la gestión era como mínimo cuestionable, pero la tía, joder,
també va créixer en un ambient supermasculinitzat, Ser política en superdretes. eixa època... Sí, com a personatge. O ella trepava o la trepaven a ella, o Està el sigui... rumor, que a lo millor després ho tallem, però ho buscaré. Està el rumor de que era lesbiana. Bueno, va dir... Es que bueno, sí, o sea, y es de una dona de dretes, quiero decirte que... Sí. I en És eixa molt, època. és molt, és que és En eixa moltíssim, és època. moltíssim. No, jo crec que també va fer moltes coses malament, però totes aquestes dones que arriben a tant poder també se les intenta molt demonitzar i o ets perfecta o aleshores ets tot el pitjor i quan Que no potser era perfecta, ella estava ella. assessorada per ple d'homes que la van assessorar a portar aquest camí, etc. Tot i que segurament pues, és culpable de moltíssimes coses. Però sé bastant de València de lo que es pugui dir com a mite, però jo moro a de ganes de vindre a falles, perquè jo no he vist mai falles. Sí. Parlant d'estereotips, Passarà. la Clàudia vindrà a falles. A mi em fa moltíssima L'hem convidat, en il·lusió. plan, Clàudia, has de vindre, fita història, en plan, a quin moment important de València no te pots Sí. perdre? Les falles. De fet, diuen, bueno, com a la Valencia Full Experience, que... Sí. A veure, és que una mica sí, perquè vull dir, falles és festa, però també tota la part de les falles com a monuments, És cultural, també. la música... Hem dit que la o sea, durem a l'Albufera... Sí, al Palmar, concretament. Estamos a full, estereotip, Però és que esta dona s'ha portat tan bé, nosaltres, o sigui, mos ha fet veure Andorra en plan, pam a pam. Hem viscut la full experience Andorrana, andorrana i ara Ara em toca a mi. Te toca a tu. Te toca. Me fa molta ràbia perquè este tema podria ser infinit, Sí. però crec que un poc, no sé, la imatge va... Jo crec que com a societat mos hem de desprendre de tot el tema d'estereotips i tal, i que al final me pareix que la teva figura és supernecessària perquè abans estaves dient encara no, com que no, a lo millor no arribaves com a triomfar en política o alguna així, i a mi el que tu has fet ja me pareix històric de dir, jope, ho estàvem parlant d'este matí, n'hi ha xiquetes que siga per política, siga per tiktoker, t'admiren, te veuen com eres, i veure que una persona com tu que has dit, vale, entra a política però me la sua, vull continuar tenint el meu estil, vull continuar duent les ungles llargues, el monyo com me dóna la gana, vestir-me com me dóna la gana, veure que això s'està naturalitzant i normalitzant i la gent xicoteta especialment ho està veient, per a mi ja és un triomfo, tia, o sigui, a veure. Sí, i jo a això afegiré que també una cosa que m'està parlant del capítol i que tu crec que transmets molt i mola un muntó és el normalitzar i el com acompanyar o motivar a la gent a que experimenten la seva imatge de, per exemple, jo ara me fer flequillo, no m'havia fet mai flequillo, me queda bé, m'agrada, no ho sé encara, estoy probando, però és com, és el atrevir-te a pues, fer una cosa i si no t'agrada el moño canvia enseguida, la roba te la pots posar i llevar, vull dir que al final és també l'experimentar per saber el que t'agrada i el que no t'agrada. Si no te fas... Si no te fas coses que dins de 15 anys mires les fotos i dius que terror, no ho estàs fent bé. Exacte. I sobretot, jo ho resumeixo amb una frase sempre i és que ningú et digui que per la teva estètica tens menys o més credibilitat. Total. I això és el que jo reivindico, que és això el que em molesta. Jo confio molt en les noves generacions perquè al final és el que hem dit, que els polítics representen a la societat i a mi personalment me representa molt més una xavana amb les ungles llargues i en el moño de colors que un senyor de 50 anys en traje. A mi això no em representa per a res. Totalment. Entonces, Sí, hòstia, costa molt ojalà, empatitzar, sí, total, o sea, ojalà d'ací uns anys la teva figura no siga com una excepció. Exacte. És en plan, accedisca a política gent de totes les Que estètiques, s'inspirin. de totes les maneres, i és com que tot el món se puga veure representat en una figura Sí, política. que veus una foto teua i dius no m'estranya que esta persona estigui en política, que no siga raro, tio. Totalment. Vale, ja per últim, bueno, nosaltres per acabar els episodis fem el joc este de tararejar una cançó i l'heu d'endevinar. M'ha tocat a mi, que no és de molt ajuda perquè se me dona fatal cantar, però no Vale. passa. Així que voy a ello, ¿vale? Vinga, va. No, dale, otra vegada. No, dale. A mí me venía algo. Abans m'ha fet millor, no, abans m'ha fet millor. Vas en serio, Gómez, el meu cap és superclar. Que sí, que ho tens, Vale. ho tens. Vale, vaig a una nana que crec que se Vale. Però no facis molt exagerat, va, a veure si... Vale. Na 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 na. És que en el meu cap sona, però no està sonant. En plan, ni. El final me l'estic inventant, la veritat. Què? No vos sona de res? No. Ai, bueno, Ai, sí, l'estribillo. Vale. Este és Continua, continua. Pues l'inici, que m'abans estava els principis de cançons. La coneguem, Na segur. na na. És que, a ver. És que clar. Na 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 na. Na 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 na. Ah! Tenia pinta... L'he cantat aquesta ja. Tenia pinta de...
Que la Ariana Vero se llama Sofía. Y es una puedes continuar. Yo lo Sabía que le gustan los bandidos, también lo Vale, sabía. yo vas a pasar en la canción. Sí, bandida, bandida, bandida. Es Sí. la de modelito de revista. Sí. Que tu falles modelito, na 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 na. Sí. Que la Ariana Vero se llama. És modelito de revista perquè m'està parlant l'imatge. Oh, claro. Claro, tenies que dir que a ti t'estava relacionat. Sabeu qui? A vegades sí, a vegades no, en realitat. Vale. És molt bona, i de fet també una molt bona és la de Soy un camaleón, de Elena Aguilera. No la quiero adivinar, pero adivinarlo. León. Sí, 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 a mi la Elena Aguilera és una artista super infravalorada. Però molt, o sigui, Galgo, per exemple. Pero yo creo que para completar amigues en 3 minutos. Sí. Bueno, anem juntes amb el cerebro de la Aguilera. Pues res, acomiadem. Hem d'agrair sempre a... Mira, primer que si no se'ns oblida. Túria, moltíssimes gràcies per patrocinar la temporada. T'hem vist en Andorra. Sí, hem de dir que Només arribar. no és la primera Túria que prova Clàudia perquè la va provar fa 2 dies. Sí, la en tenia un bar que així. Perquè se van motivar tant de veure que havia Túria que li van dir l'has de tastar. Està molt bona. Està boníssima. Boníssima. I continuem amb els agraïments a Lux per la capçalera. Enguany, no, o sea, ara no hem tingut tècnic de so, però moltes gràcies Clàudia perquè l'espai és d'ella, el material és d'ella i ella ens ha ajudat a gravar en lo que siga que estem gravant. És increïble. Genial. O sea, moltíssimes gràcies per tot i per l'hospitalitat i per tot el cap de setmana en realitat. Un plaer. I no sé si us falta alguna cosa més. Les gràcies i vosaltres. Vale. O sigui, tinc una depressió de me quan marxeu que no contaré els dies perquè siguin falles com mai a la meva vida, rotllo. El calendari. Literal, anirà falles. Saps la pressió perquè, o sigui, realment mos anem superenamorades d'Andorra per com esta dona mos va ensenyar tot, mos ha dut a tots els llocs, com se comportava la gent de negra que la coneixia a tot el món. Ara la pressió de quan ella vinga. Sí, és Ahora conmigo me decís ningún recorrido de carrera, es un majón, tío. Sí, i nosaltres no som tan bones ambaixadores, jo crec que com tu, o sigui que me pareix una pena... Currarem. Però me pareix una pena que no hagis pogut ser ambaixadora d'Andorra, perquè crec que se ho estan perdent ells, en plan, només per l'estètica pel que siga, o sea, nosaltres no som tan bones ambaixadores, ja t'avisem, però no passa nada, lo viviremos igual. Jo us ho dic que si baixo és per la companyia, que València és molt maco, però jo us vinc a vendre a vosaltres perquè sou... És que us ho juro, des de la Ferrada jo em vaig enamorar i és com... Aferradíssimes. Aferradíssimes. Bueno, Però és també la gent de la Ferrada que ha propiciat esta unió. es veritat. Totalment. Laia Carrera, una crac. I res, i ja està. Ja pues està. hasta luego. Adeu. Adeu. Adeu.